farem un experiment que es diu el volcà màgic de plastilina i els ingredients són curri, bicarbonat i vinagre. Ho veieu? I un volcà. Llavors, que algú m'ajudi. Llavors, posarem el bicarbonat, el curri. Ens hauries d'explicar què és això, de la plastilina. És el volcà, oi? Sí, ja està. Ara, posaré el bicarbonat. I ara posaré... Ara farà l'explosió. Exacte. Atenció. Clar que sí. Vale. Això és l'explosió. Veniu! Veniu tots! Que l'explosió ja ve! Ara li has embrutat a la mama el drap de la cuina. Ja saps que no li agradarà. Despedeix-te. Adeu!